Vicenç Lozano, l'enviat especial durant 35 anys a la Ciutat del Vaticà per TV3, ha estat l'últim ponent convidat a l'Aula de Cultura de Cardedeu. El periodista ha explicat les claus per entendre la Ciutat del Vaticà i tots els enigmes que s'amaguen dins de la Santa Seu. La corrupció econòmica que es produeix al Vaticà, sempre al voltant de la Banca Vaticana, també els afers, òbviament, d'abusos sexuals a menors i altres afers sexuals, doncs, també dins del Vaticà, doncs, són els que creen, doncs, tots aquests escàndols de poder dels quals parlo al llibre. En aquest llibre, el periodista, que ha estat el corresponsal de TV3 a Roma durant 35 anys, recull les claus per entendre el Vaticà, un univers de poder més enllà de la religió. Gràcies als anys que Vicenç Lozano ha passat a Roma, ha pogut donar resposta als interrogants que desperta aquest petit estat ple d'enigmes i obstacles per saber-ne la veritat. Giulio Andreotti, Paloma Gómez Borrero o Lluís Martínez Sistac són alguns dels protagonistes d'intrigues i poder al Vaticà, però també ho són testimonis protegits, com un espia sense nom o un funcionari de la Santa Seu. Realment, doncs, moltes novetats hi ha en relació, doncs, a aquests temes d'escàndols, novetats que jo intento, doncs, treure a partir de diversos testimonis que m'han parlat a dins del Vaticà, gent que, en definitiva, ha merescut la meva confiança i que han confiat en mi, i m'he creat aquesta xarxa de confidents que m'han ajudat durant tots aquests anys a trencar aquest mur de silenci que hi ha, doncs, al Vaticà. Durant la presentació del llibre Cardedeu, Vicenç Lozano ha parlat sobre el Papa Francesc, però també sobre la mort de Joan Pau I i sobre els temes controvertits i tots els mites del Vaticà. Dins del llibre també parla dels documents de Pius XII sobre l'Holocaust i l'informe secret de Batilix, del pacte anticomunista de Bòctila, dels complots de l'ultradreta contra l'actual Papa Bergoglio i dels escàndols de pederàstia. Amb intrigues i poder al Vaticà, de Vicenç Lozano es tanca el 24è cicle de l'Aula de Cultura al Teatre Auditori de Cardedeu, organitzat per l'Associació de Jubilats.